S'ha molestat, i amb raó. Tota. No li hagués hagut de dir que optar a aquest lloc de treball suposava reunions a última hora de la tarda i viatges, i que ella... El pitjor de tot és que si no li haguessis dit tu, li hagués dit jo. Bé, en qualsevol cas, si ens ha fet adonar, podem estar contentes. Pressuposar que, en funció del sexe, es té més o menys disponibilitat, condueix inequívocament a decisions poc equitatives. També en els processos de promoció professional interna. En primer lloc, perquè no hem de signar automàticament compromisos fora de la feina en funció del gènere. I en segon lloc, perquè més enllà del gènere de la persona a qui vulguem promocionar, avui hi ha multitud d'estratègies per fer efectiva la corresponsabilitat, això és, fer compatible els compromisos laborals i personals. Les organitzacions han de ser capaces de triar la millor persona per al lloc de treball, en un procés de diàleg amb les persones candidates que faci possible la selecció del perfil professional més idoni més enllà de la seva situació fora de la feina. Més informació sobre processos de selecció amb perspectiva de gènere a les guies CECOT Fax en femení. Selecció amb perspectiva de gènere és un projecte de la CECOT amb el suport de l'Ajuntament de Terrassa.